Aquella olor que tenia el teu cos no era l'olor dels cossos que es perfumen. Era una olor com d'aigua, elemental, primordial, primera. Era una olor, ni tan sols era olor. Era una olor de netedat i pulcra intimitat, d'una tendral netedat com de brossa. Abans de fer l'amor jo perseguia a cada pam la fascinant arrel que molt golut d'aquell amor secret m'atreia, i com aquell qui es llança en una cisterna, o com aquell qui adelat es dutxa queia damunt del teu cos amadíssim, o te'n posava damunt del meu cos, que el teu cos molt sovint t'encobria com una pluja, una brossa, propici. No era l'amor. No era l'amor. I era més que l'amor. Era un amor de forestal origen. Era un amor com quan plou a la selva. Era un amor telúrica fondària fins a arribar al principi dels arbres.